tenim aquí a l'estudi de TV3, el 324, Armengol Gassiot. Ell és secretari general de la CGT a Catalunya. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. La CGT és un dels sindicats convocants d'aquesta vaga general, remarquem-ho, és aquesta vaga general, la convocatòria de la qual es va fer la setmana passada, sobretot la convocatòria per part de sindicats minoritaris, podríem dir, perquè en aquell moment els sindicats majoritaris no s'hi van adherir. Com esteu valorant aquesta vaga, el seguiment que està tenint aquesta jornada de vaga general a tot Catalunya? Bé, la veritat és que intuíem que la vaga seria massiva, sobretot després del que va passar el diumenge passat, l'1 d'octubre. Tothom teníem clar que la societat catalana, que els treballadors i treballadores de Catalunya s'havien sentit col·lectivament agredits i que, per tant, volien respondre o volíem respondre d'alguna manera, no? De totes maneres, de la mateixa manera que l'1 d'octubre la realitat va superar la ficció, ara ens estem trobant el mateix, però en el sentit oposat. Estem veient una mobilització massiva que s'està expressant al carrer i s'està expressant als centres de treball. Per exemple, avui Mercabarna no ha obert. El Port de Barcelona o el Port de Tarragona, el seguiment de la vaga és del 100%. El transport públic de Barcelona, tant a metro i autobusos, la vaga se sent massiva. A l'ensenyament és pràcticament unànim. Als hospitals, la vaga és, jo diria que superior a la d'altres vagues generals. Per tant, si anem desgranant a llocs, i no només a sectors, sinó arreu de Catalunya, estem veient que la vaga s'està seguint de manera molt massiva. Fins i tot el metall, que era la gran indústria, que era un dels punts que ens feia por que la vaga punxés, doncs el seguiment se sent remarcable. I, per tant, considerem que això és una victòria de tota aquesta gent que estem defensant les llibertats públiques i els drets civils. Parlava del metall, parlem de la indústria, les empreses. Quin perfil d'empreses estan detectant que estan seguint més aquesta vaga? Quina tipologia d'empreses s'està seguint més? La veritat és que costa definir una única tipologia davant d'un fenomen tan general com el que ens estem trobant, no? Per exemple, al camp, la vaga se sent massiva, que és un lloc on tradicionalment les vagues generals potser no impacten tant, no? El petit comerç, la vaga se sent massiva. El sector públic, la vaga se sent massiva. El transport, la vaga és general. La distribució, la vaga és general. I fins i tot algunes grans empreses, com deia, on pensàvem que la vaga seria molt minoritària, doncs el que ens estem trobant és que minoritària no ho és. Potser no és tan massiva com en altres llocs, però minoritària no ho és en absolut. Per tant, en general, una vaga general, que alhora és una vaga social, i ho hem vist quan ara fa un moment estàveu explicant l'afectació en les carreteres, o les imatges de manifestacions nombroses i molt nombroses que estem veient arreu del país. Ho deia a l'hora de presentar aquesta entrevista, la CGT és un dels sindicats que va convocar de bon principi aquesta vaga general, però després hi ha hagut una convocatòria d'un altre tipus, que és una aturada de país. Hi ha hagut certa confusió aquestes últimes hores entre vaga general i aturada de país. Aquesta confusió ha afectat d'alguna manera els treballadors a l'hora de participar avui en aquesta jornada, o per les imatges que estem veient no ha tingut cap afectació? Hi ha hagut confusió o no? Hi ha hagut confusió, i nosaltres volem pensar que aquesta confusió ningú l'ha buscat, però la realitat és que hi ha hagut confusió, no? Hi ha hagut confusió perquè una vaga empara en els treballadors i treballadores que la fan legalment, no? En canvi, una aturada així ambigua, en alguns sectors on l'empresa no tanca, queda molt. I, per altra banda, a nosaltres ens agrada parlar de vaga perquè la vaga ha sigut un mecanisme tradicional que hem tingut els treballadors i treballadores per fer valdre els drets de la immensa majoria de la població, des del dret a vot de les dones fins passant per la jornada a les 8 hores i, en molts moments, doncs, aturar guerres, també s'ha fet servir, o per expressions de defensa contra l'autoritarisme. A Barcelona, el 36 n'és un bon exemple, no? Per tant, la vaga era important. Segurament, com que hi havia la previsió que la vaga era important, hi ha hagut gent que es sentia fora de la vaga, que ha volgut optar per defensar, per fer una crida a una aturada de país. Per nosaltres, benvingut sigui tot allò que contribueixi a aturar el país, no? Però entenem que l'inici de tot plegat és una convocatòria de vaga general, que és el que està seguint tothom qui la vol seguir, que està permetent que veiem el que estem veient. I en aquest aspecte, si em permet una breu reflexió, nosaltres com a CGT som conscients que la vaga no és nostra. Entenem que, i de fet, quan vam presentar tant la CGT com les altres organitzacions, vam presentar la convocatòria de vaga, el que volíem és que passés el que està passant avui, que la població organitzada, la societat civil catalana, els treballadors i treballadores, fessin seva aquesta convocatòria com una eina per fer el que estem fent, que és defensar el carrer, que volem que s'aturi immediatament la repressió, una repressió que ens ha afectat
i que l'hem vist directament aquests últims dies, i defensar els drets civils més bàsics que hauria de tenir un país. Vèiem ahir els líders dels dos principals sindicats a Catalunya, Comissions Obreres i UGT, que feien la crida a participar en aquesta aturada de país, però parlaven d'aturada pactada amb cada una de les empreses, és a dir, que els treballadors havien de pactar aquesta aturada amb les empreses. Això no sé si ha afectat en el sentit que aquest matí molta gent potser ha anat a treballar sense saber si a la seva empresa hi havia un pacte d'aquestes característiques. Això ho heu notat d'alguna manera? Sí que ho hem notat. Hi ha hagut confusió, hi ha hagut llocs on la gent deia: és que jo vull fer vaga, senyor de Recursos Humans. I l'altre li deia: bé, però és una aturada. No, no, jo vull fer vaga, perquè vull que es reivindiqui el que jo estic fent de comprometent-me amb el futur col·lectiu com una protesta, no? En tot cas, més enllà de si hi ha hagut confusió o no, el que sabem és que el seguiment està sent massiu, que el país està aturat, que milers i milers i milers de persones estan podent tornar a ser protagonistes de la defensa d'uns drets bàsics i unes llibertats bàsiques, i per tant ens vanagloriem del que ha passat, no? De que la vaga general, diguem-ne com ni diguem-ne, però acaba sent una vaga general. La prova és que vosaltres, treballadors i treballadores dels mitjans de TV3, de Catalunya Ràdio, etc., quan expliqueu per què s'altera la programació, parleu de vaga, no? I d'entrada jo crec que us haig d'agrair, o ens hem de felicitar de tenir uns companys que treballeu als mitjans de comunicació públics compromesos amb el conjunt de la societat, però parlem de vaga, perquè realment el que estem fent és una vaga. Un dels arguments que es deia és que els treballadors no perdessin diners, perquè, remarquem-ho, la diferència entre vaga general i aturada de país seria que, en aquest cas, doncs, en una aturada de país, doncs, els treballadors continuen cobrant, tot i no haver treballat. El fet que estiguem veient aquest seguiment massiu i que en molts casos no hi hagi hagut acords amb les empreses vol dir que la gent no ha tingut por de poder veure retallat el seu sou i per tant, s'ha decantat majoritàriament per aquesta vaga. Clar, jo crec que, francament, la majoria de nosaltres no ens importava perdre un dia de sou per defensar una cosa col·lectiva i per defensar el futur. I a més, estic convençut que la immensa majoria de nosaltres renunciem a un o a dos o a tres dies de sou amb orgull si això serveix per aturar el que ha passat aquests últims dies. I segurament això és el que estem veient avui. Estem veient aquestes mobilitzacions massives, també n'hi ha de convocades per part dels mateixos sindicats. Això es visualitzarà sobretot aquesta tarda amb aquesta manifestació que hi ha convocada a Barcelona? Sí, es visualitzarà, doncs, a la manifestació que hem convocat els sindicats convocants de la vaga general a les 18 hores als Jardinets de Gràcia, i a l'altra manifestació, doncs, que també hi ha a plaça Universitat a la mateixa hora, no? Sigui com sigui, els carrers seran plens, i com avui hem sentit i aquests dies hem sentit, els carrers seran sempre nostres i ho portem a la pràctica. I avui ho veurem a Barcelona, però també a Tarragona, a Girona i a un munt de ciutats catalanes més. Estem veient per les imatges que són mobilitzacions molt transversals, i pel que ens explicava al principi, el seguiment està sent també molt transversal pel que fa a indústria, agricultura, molts sectors. Sí, jo gairebé m'atreviria a dir que tenim un poble en moviment aturant un país. I això és el que hem vist. I, per tant, ens hem de felicitar del que està passant avui, perquè és una manera diferent, també. Fins ara, el sindicat, segurament, portàvem bastant temps sense fer mobilitzacions massives amb clau de treballadors i treballadores, i el que estem veient ara és la primera mobilització de treballadors i treballadores en els últims anys a Catalunya. Que sigui massiva, que no sigui sectorial o d'una determinada empresa. I ho estem fent amb un compromís d'aturar l'autoritarisme i de defensar les llibertats col·lectives. I això és innegable. Parlava d'aquesta primera manifestació. Entenc que a partir d'ara el paper dels sindicats, més enllà de la jornada d'avui, continuarà sent de protagonisme, acompanyant tota aquesta mobilització massiva que hi ha al territori a favor de poder decidir el seu futur. Nosaltres el que esperem és que els treballadors i treballadores, com a treballadors i treballadores, que vol dir que també tenim problemàtiques, que ens importa saber com són les condicions de treball de cara a definir el futur, doncs tinguem un paper en tot aquest debat que ja està venint a la societat catalana. I això voldrà dir que hem de saber posar sobre la taula també reivindicacions que ens afecten com a treballadors i treballadores. Jo espero que ho sapiguem fer, però això dependrà de que realment hi hagi voluntat de la gent que se sent treballadora de fer aquesta passa i parlar en públic, no? Com ho estem fent avui. Moltes gràcies, doncs, Armengol Gassiot. Nosaltres seguim amb la programació a TV3.